una altra àrea, hem dit que tothom tenia que estar involucrat. Doncs anem a parlar dels entrenadors. Els volem fer encara més líders, els volem dotar de psicologia perquè ells en les seves pròpies comunicacions, exercicis, xerrades, conductes, generin psicologia en els seus esportistes. Primer, estem amb l'entrenador per generar aquest ambient sa, tant emocionalment, socialment, que sàpiguen realment provocar aquest clima on tothom es pugui desenvolupar al màxim nivell. Sàpiguen també gestionar amb els pares, tenir aquesta mà dreta, aquesta empatia, aquestes habilitats comunicatives per saber dir, a vegades educar a persones adultes com els pares que els hi costa molt. I treballem molt en pista. Mirem l'exercici i veiem com podríem col·locar una variable psicològica. També mirem com es comuniquen, perquè és impossible no comunicar. Una mirada, un silenci, i a vegades l'entrenador no és conscient i hem d'estar allà per mirar i dir-li quins impactes generen les seves pròpies comunicacions, perquè siguin plenament efectives. Podem fer estudis dels entrenadors de com es comuniquen, fer estudis observacionals, prendre enquestes als seus alumnes perquè ens donin informació sobre el seu tipus de lideratge. Per tant, nosaltres podem ser la sombra d'aquest entrenador i treballar al seu costat, i a vegades no cal ni treballar amb l'esportista. Treballant amb ell el fem encara més bo, i un entrenador que té coneixements de psicologia, perquè es deixa assessorar i té algú que està mirant constantment i li va donant instruccions, si es deixa ajudar, aquest entrenador serà molt més bo.